Mira, si busques saponines a Google, ràpidament veuràs que es relacionen amb permeabilitat intestinal. És a dir, que les saponines impediran que els nutrients dels aliments que menges siguin absorbits a l'intestí. I també farà que el teu intestí deixi passar alguns tòxics que haurien d'haver quedat fora. I això és gravíssim, oi? Conclusió, que ens hem de desfer de les saponines que té la quinoa. Fora, saponines! Per fer-ho, prova un dels dos mètodes que et proposo. O pots combinar-los tots dos. Mètode 1. Deixa en remull amb aigua tota la nit la quinoa. Quan estiguis a punt de cuinar-la el dia següent, la coles, hi passes una mica d'aigua i ja ho tens. Ei, regal! Aquest mètode també t'anirà molt bé si prens fruits secs naturals o abans de cuinar llegums. Que dius que què? Que no tens planificat el menú de la setmana? O no recordes la nit anterior que has de preparar la quinoa? Ja, si és que a mi em passa el mateix. Espera, que tinc un altre mètode. Mètode 2. Posa en un bol a sobre el colador, a dins la quinoa, te'n vas a l'aixeta, omples el bol d'aigua i sacseges. Buides l'aigua. Tornes a repetir. Sacseges un altre cop. I així fins que l'aigua surti neta. Són unes 3 o 4 vegades. Si et fa molta escuma la quinoa, és que encara té saponines, llavors frega-la amb els dits. T'he de dir, però, que la quinoa que venen actualment als supermercats normalment està prerentada, així que és passar-li una miqueta d'aigua per acabar de treure les saponines que té i ja està. Deixa'm dir-te, però, que la quinoa ve de molt lluny. I s'ha posat tan de moda que la gent que s'alimentava ancestralment de quinoa ara no ho pot fer, perquè és que els han apujat els preus desorbitadament. Ens la venen a nosaltres, que la podem pagar i que som a l'altra punta del planeta. Per tant, renta la quinoa, però no cal que em prenguis tan sovint. Eh? Ei, que ja saps que els superherois com jo ens dediquem a ajudar els altres, oi? Potser coneixes algú que pren quinoa. Salva'l! Converteix-te en el meu Robin i envia-li aquest vídeo. Conclusió, que ens hem de desfer de les saponines que té la quinoa. Fora! Quin soroll!